Avui som aquí a l'espai Cerca Bravo, grans col·laboradors amb els productes certificats que fem a Catalunya amb DOP i IGP, i avui justament cuinarem el fesol del ganxet amb DOP i el fesol de Santa Pau també amb DOP. El nostre producte estrella de la cooperativa agrària de Vallès és la mongeta del ganxet. És una mongeta segurament de les millors del mercat. Nosaltres som productors de fesols de Santa Pau, està cultivat en terra volcànica, això li dona una qualitat que no tindria si fos fet un altre lloc. Són productes que admeten multitud de preparacions, però avui han fet una amanida freda, tèbia, i l'altra una de calentar. Tant una com l'altra per menjar amb cullera. Venir a Cerca Bravo sempre és un honor. Capravo sempre hem anat agafats de la mà, sempre ens ha ofert la seva col·laboració. Aquest any celebrem a Capravo el 10è aniversari del seu programa de proximitat per comarques. És un fet que ens fa sentir orgullosos del que fem.